I només 4 fotògrafs illencs estan acreditats per prendre aquestes imatges i pujar-les a l'aplicació del cercador més utilitzat del món. Hem estat amb un d'ells en un hotel de Palma que ha apostat per aquesta fórmula de promoció. Joan Lluís Coll ha estat seleccionat per Google per realitzar les fotos de la nova aplicació Street View a les Balears. Una aplicació que ja no es limita a facilitar imatges dels carrers, sinó que ha començat a penetrar als locals comercials i hotels com aquest, situat a la façana marítima de Palma. Per fer la feina haurà de captar 360 imatges. Cada 90 graus se fan 3 fotografies. S'emplea una tècnica coneguda com HDR, que és alto rango dinàmico, que és que se fa una fotografia, diguem que un poquet més cremada, una correcta i una altra més fosca. En Joan Lluís és un fotògraf amb 30 anys d'ofici, però s'ha hagut d'adaptar a les exigències tècniques del gegant d'internet. Ell mateix puja les imatges a un servidor de Google i després les edita. El resultat és un passeig virtual per les instal·lacions de l'hotel. Són unes fotografies molt quadriculades, molt previstes, amb unes condicions molt estudiades, però efectivament és un orgull tenir-les penjades a Google i que estiguin a l'abast de tanta gent. També té les seves limitacions. No es poden veure cares ni cossos despullats. Per a un hotel, Street View permet captar clients mitjançant el cercador més utilitzat del món. Quan qualsevol viatge sempre el primer que va mirar un de referents és internet. I aleshores Google Maps, en aquest sentit Street View, és molt important sobretot per nosaltres per poder mostrar i donar una imatge fidel de lo que és l'establiment i de lo que oferim. Una bona reputació a la xarxa, diuen, és fonamental per vendre.